Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Avui fa molt mal dia, vull dir, no sortim de casa i ja està. Fa núvol i molt de vent, però bueno, eso. Bueno, ja m'he despertat, he esmorzat, són 2:45 del matí. Avui us explicaré què faria jo un divendres normal, vale? Pues ara estaria a la biblioteca, que està tancada. Després, a la tarda aniria al gimnàs, que no està tancat, però jo crec que ja comença a ser hora de no sortir de casa. I després aniria a assaigs de Castellers de Figueres, que pues no els fan, estan suspesos els assajos, ho va recomanar la coordinadora, i això. Dit això, què faré? Pues, no sé. Clar, un divendres normal la mama també treballaria i la mama està aquí. Ara començaré a estudiar, perquè en algun moment hem de començar a estudiar i ja veurem què fem, perquè estem planejant les coses al moment o a l'hora o el que sigui, però no podem fer més. El meu avi va veure el primer vídeo que vaig gravar a la 1:30 del matí, que el meu avi és el meu fan número 1, que bàsicament moltes vegades s'apunta les preguntes que m'ha de fer relacionades amb cada vídeo. No, em va dir que molt bé, que li interessava molt que expliqués la meva vida, però que s'hi podia vocalitzar més. Bueno, això, de que continués explicant i tal, però que vocalitzés més i parlés més tranquil·lament. Cosa que crec que en aquesta introducció no he fet, però a partir d'ara farem, vale? Piuleta, tu m'ho has de recordar. I ja està, me'n vaig a estudiar. Total, que hem anul·lat, que diumenge anàvem a sopar a casa els meus avis, nosaltres i els de Banyoles, i ho hem anul·lat, bàsicament. Bueno, els de Girona no sé si també. A part d'això, la mama neteja i jo estudio, i ja està. Bueno, ja està, hem dinat, i a tot això, com que de cop i volta fa un sol espectacular, prendré el sol, i ja està. Han tancat el Museu d'Oli, però a part d'això, tampoc hi he trobat, en plan, no sé, no hi ha hagut cap cosa superrellevant avui respecte al virus. Perdona, m'acabes de fer una foto? Sí. Ja estàs esborrant, O sigui, no fa sol i no m'adormo, perquè és intermitent i perquè la píldora no em para de molestar. Bueno, venim a fer el comunicat de la tarda amb molt poca llum. Ahir es veu que la meva àvia, la Marina, va trucar preguntant, en plan, perquè m'ho acaba d'explicar ara la mama, va trucar en plan de per què serveix el paper de vàter? Que no seré aquí jo el que m'estigui perdent, però pel que he entès, bàsicament, és que la gent no es vol quedar sense paper de vàter per anar al lavabo. I ja està. Total, que la Marina estava 100% preocupada de què s'havia de fer amb el paper de vàter, perquè havíem de comprar paper de vàter, paper de vàter! I hi ha gent que es queda sense paper de vàter i n'ha de comprar. I hi ha gent que en té, però en compra per tenir-ne de reserva. Vaig a fer el tag del dia, el tag de la mascota. Com es diu? Piula. Però es pot dir de 1000 maneres, com piula, piua, piueta, piruleta, pirulais, piui, pesada. I no sé. Què tipus de mascota és i què raza? És un gos. I és un Westie, és a dir, un West Terrier. Com llegó a ti tu mascota? Bueno, us poso un context. A mi no m'agradaven els gossos. Quan era petita tenia por als gossos i quan havia d'anar a fora, tipus a fer intercanvis i tal, sempre demanava que no hi haguessin gossos. I sempre m'acabava tocant amb gossos, però bueno, com que ja amb els anys els vaig anar tolerant, però bien. I després, bueno, doncs l'Ernest tenia un Westie, que és la puça, i va ser com el primer gos amb el que realment em vaig començar a portar bé. Vam anar a Praga de viatge amb l'Ernest i els seus pares, i la seva s'havia de quedar amb algú. Total, que la puça va passar un cap de setmana a casa, la mama es va enamorar de la puça, i li va entrar la paranoia de l'Èlia l'any que ve se'n va a la universitat, estaré sola a casa, perquè el meu pare treballa més hores que la meva mare. El gos distreu molt i, per tant, la mama estava com super convençuda de que volia un Westie, perquè realment, a més, sempre que ens encreuàvem un pel carrer són molt simpàtics i saluden a tothom i tal. I això. O sigui, perquè, en plan, el volia petit, que pogués estar tipus al sofà i aquests llocs sense que fos com supergran, que no deixés pèl, perquè, o sigui, tenen cabells blancs que roba negra es veuen, però que tampoc no deixa gaire pèl, comparat amb altres gossos. I per això la mama volia això. I jo i el papa estàvem en plan, volem adoptar, però com que la mama volia un Westie, és que no la vam fer canviar d'opinió, total, que al final la vam comprar. Però bueno, si podeu, adopteu. ¿Qué edad tiene tu mascota? Pues té 2 anys, sí, perquè és del 8 de desembre, com en Pol Sunyer.
alguna cosa estranya de su mascota. Pues ja ho veieu, no? Que té una orella amunt, com tots els Westies, i l'altra cap a baix, perquè no se li aguanta. Que ens van dir, amb el temps se li arreglarà, perquè quan són petits les tenen a baix i ja els hi pugen, i només li ha pujat una, i ja està. Però bueno, Pioleta, jo t'estimo igual, ¿Qué significa tu mascota para ti? Pues todo, no sé, es mi vida, mi amor, mi preciosidad, es cremarà amb la làmpara. ¿Cuál es el pasatiempo favorito de tu mascota? Pues mira, ara us ensenyaré el Dau, que és un peluix que em va regalar l'Ernest a mi, i que la Piula se l'ha apropiat. Al principi era molt maco i molt cookie i molt tal, i ara és com deforme, ja no té forma de dau ni de res. I després en Fanfan, és una joguina normal d'aquestes que fa soroll, però que ja la té destrossada, i li hem comprat una altra, que és en Kululu, que no li agrada tant. Vull dir, prefereix en Fanfan destrossat que en Kululu, però bueno, ho superarem. Que en general, o sigui, totes les joguines que li comprem, i jugo amb totes, vull dir, té com una capsa, i tu pots posar totes les joguines i al cap de 2 dies ja estaran totes pel menjador, perquè ja les haurà anat traient i juga, i en plan, perquè sempre com de 7 a 10 del vespre hi ha un moment que es desperta, després de sopar, perquè sopa a les 7 com els anglesos, doncs es desperta i de cop diu, hora de jugar. I comença i et ve i no sé què i tal, i es tira ella sola les joguines i salta i no sé què i tal, i en els que fa soroll es posa amb el morro perquè facin soroll, i ja està. Aquest es diu Bruno. Aquest Martí. Piueta, la GoPro no és la teva joguina. Ara no els hi fa ni cas, bueno. Aquest és en Fanfan! I aquest és en Kululu. El soroll no és exactament igual que el d'en Fanfan. Té el cap separat del cos, quasi, i una orella separada del cap. És un drama. Això, o sigui, aquest drama és la joguina preferida de la Piula. Este ha sido todo por hoy.